En aquest context, el llibre de contes Festa Major va resultar ser un llibre molt innovador en aquell moment. L'obra que us presentem és una mostra, avui, de relats curts, a manera de divertimento, i que demostra el perfecte domini de la tècnica contística del Vallverdú. En paraules de Joaquim Carbó, el Joaquim diu, és una mena de realisme màgic avant la letra. Per tant, ara li donem la paraula per fer la lectura a la Roser Guasch perquè procedeixi a llegir el text. Gràcies. Està posant. Mentrestant, cada any, Monsieur Gras feia el seu camí cap a vestir-se a la fonda. Cada any tenia reservada la mateixa habitació i en tot seguia un mateix ritu cerimonial. Greu, identificat amb la seva tasca de profeta de les il·lusions, corresponia afablement i sense malositat a les salutacions cordialíssimes dels vilatans i dels forasters, que eren perfectament informats de la categoria del pirotècnic. Però, això sí, a Monsieur Gras agradava que escrivissin artista pirotècnic i un metge mofeta, però molt entès, que hi hagué al poble una temporada, va dir que aquesta grafia era segurament deguda al fet que Monsieur Gras era estranger, de l'Alsàcia. Aquesta preciosa localització eixamplà encara més el crèdit de què gaudia el vell cuater, i els vilatans no se'n sabien avenir que fos de l'Alsàcia, un país tan llunyà. És clar que vivia a Igualada, però ell era de l'Alsàcia. Els vilatans anaven adquirint consciència de llur cosmopolitisme i quan, anys a venir, els pobles s'anaren emplenant de forasters i fins i tot d'estrangers, ells es consideraven precursors. Monsieur Gras es vestia de llagosta i copalta i, abillat així, un cop sopat, davallava fins a l'estany. L'estany, una gran bassa natural aprofitada per al regadiu, era com la llacuna estígia del poble. De l'una banda del món dels mortals, figurat pels vilatans, de l'altra el de la immortalitat, Monsieur Gras i les seves pirotècnies. Tot el poble s'era plegat a la riba d'ençà. Monsieur Gras anava a saludar les autoritats, s'inclinava amb tota patxoca i feia una reverència per al públic, i vorejant la riba feia cap a l'altra banda. Acomiadava amb una estreta de mà l'agutzil o el fosser, segons hagués caigut la moneda aquella tarda, i es disposava a començar la seva feina. La gent es morfonia d'impaciència i delit. Les noies se sufocaven només a la vista de l'autoritat de l'alsacià, entre l'esquelet fustaire dels màstils. Als homes se'ls feia un nus a la gorja i els nens obrien uns ulls hipnotitzats. I el miracle començava amb una, dues, tres detonacions terribles que ressonaven en les altures. Segons quin vent feia, la gent ja li semblaven ensumar l'olor de sofre que tard o d'hora els arribava als narius. I Monsieur Gras començava d'evolucionar, precís, ràpid, diligent, per entre els pals, llançant cel amunt els coets, les traques, les rodes, les cascades silencioses i els escandalosos trons. Verd, vermell, blau, blanc, una successió inacabable de flors de foc omplia el cel. I de sota el mar de foc, entre el fum i les flames, on veia la figura enèrgica de Monsieur Gras, els bigotis vermells, la passa llesta, la cua de jaquer voleiant, com un dimoni benigne, o com un màgic, a punt de fer-ne sempre una de més sonada.